Avui hem presentat al Parlament Europeu l'Associació Catalana pels Drets Civils, que és una associació formada per familiars dels presos polítics catalans i també dels polítics catalans exiliats. Nosaltres pensem que ara és important que s'internacionalitzi tot aquest procés. L'autor del Llarena, més que de justícia, sembla que parli de venjança. Ell, com a jutge instructor, no és imparcial, es posiciona, pren part. Hi ha un manifest que han signat els millors penalistes d'Espanya, catedràtics de dret penal no independentistes, és molt important aquest fet, són experts no independentistes que diuen que tot això és una barbaritat. Un crío de apenas 6 meses lleva 22 viajes de Madrid a Barcelona y de Barcelona a Madrid. Es una situación que lo que entendemos que también pide es de mucha humanización. Es decir, nunca vamos a negar que pueden llegar a ser adversarios políticos, y evidentemente que son adversarios políticos los que ahora están en prisión en un Estado miembro, se están vulnerando derechos fundamentales que teóricamente se deben de preservar y de respetar hasta las últimas instancias en Europa. Imagínate lo que es para un niño pequeño, que es lo que decía antes, que ver a su padre o los que están en prisión lo vean a través de un cristal, que no los puedan tocar, que solo tengan una visita al mes que se puedan tocar realmente. Esto mina la moral a cualquiera. Y los que están fuera, pues bueno, pues no se puede ir cada semana a verlos, ¿no? Con lo cual también se complica bastante. Estem en una situació absolutament extraordinària en què hi ha una vulneració flagrant i molt important dels drets humans. Aquesta vulneració, que és per això apel·lem a les institucions europees, en aquest sentit, que més enllà d'un tema estrictament polític, estem parlant de democràcia, no estem parlant d'independència o no d'independència, no estem parlant d'una situació d'una vulneració dels drets democràtics en un estat. It's a political issue, but I want to say that it's an European citizens issue, because if you come to Catalonia, you can try every village you want. You can try not to see a yellow ribbon. It's impossible. There are everywhere.